El pressupost municipal de l'Alcúdia per a 2021 compta amb 10.094.799,36 euros, que s'ha aprovat amb els vots a favor dels 11 regidors del PSPB i l'abstenció de PP i Compromís. L'Ajuntament de l'Alcúdia ha optat en els darrers exercicis per un ajust de la despesa, en lloc d'incrementar la pressió fiscal, que ha anat reduint el gravamen dels seus principals impostos per tal de no gravar econòmicament a la ciutadania. En els darrers 6 anys s'ha reduït significativament el deute amb entitats de crèdit, que fa 6 anys era de més de 8 milions d'euros i representava el 90% dels recursos ordinaris municipals liquidats, i a hores d'ara està en un 26%, amb un deute a gran termini de 2 milions i mig d'euros. Això ha permès destinar més recursos a altres finalitats, com ara acurtar a 29 dies el termini de pagament a proveïdors. Es tracta dels primers pressupostos que no estan subjectes a les normes d'estabilitat pressupostària, ni al límit de sostre de la despesa fixat als darrers exercicis, ni tampoc als compromisos als quals obliga el Pla d'Ajust de 2012 en haver amortitzat totalment el préstec bancari demanat a tal efecte. La situació actual, per tant, dona marge de maniobra a l'hora de disposar dels fons municipals. Per a l'equip de govern, les polítiques actives d'ocupació continuen sent una de les principals prioritats, tant a l'hora d'oferir a la ciutadania servei d'orientació i acompanyament en el procés de recerca activa d'ocupació com a la implementació de programes propis. També es pretén continuar duent a terme un govern de polítiques socials amb accions d'inclusió i cohesió social, especialment en el període de pandèmia que estem patint i que obliga a donar resposta a les diferents realitats. En 2021 continuaran duant a terme nombrosos programes per a pal·liar l'especial vulnerabilitat de persones i famílies en situació prèvia a l'exclusió social. Per aconseguir-ho, es fa necessari també disposar i dotar els equips de serveis socials de les eines, mitjans tècnics i professionals suficients.